Com anem? Avui, com podeu veure, no som al balcó de casa. Som a l'hort de butxaca, amb en Genís. I en aquest vídeo ens explicarà com construir una caixa niu pels ocellets de l'hort. Som-hi! Un martell, filferro gruixut i prim, vale? Unes tenalles delicates, bagues tancades de diferents mides, una gran i dues de petites, les dues xarneres i després de fustes. I claus també, Genís! Dues de 25, dues que fan 28 per un costat i 26 per l'altre per fer baixada, una d'11,5 i una de 28. Aquí us deixo el croquis i l'enllaç a la descripció. Si primer els marqueu, Clar, serà molt més fàcil després clavar-ho sobre la fusta. no fins al final. Exacte. Ja el podem començar, ho veieu? Vale. Una fusta clavada. Important també, el teulat. El pendent ha d'anar cap al mateix costat. Farem exactament el mateix en l'altre. I un altre cop ho marquem. Com veieu, és anar picant i sempre vigilant no ens enganxem els dits. Aquí la mida més o menys, no? Sí, més o menys a ull, per això ho he agafat a la fusta. Vale? L'obrim perquè ens quedi recte. I quins ocells poden viure aquí? Aquestes són per pàrids. Aquí a l'hort ens venen moltes mallarengues. Llavors nosaltres anem a buscar les mallarengues, per això fem el forat aquest de 26 mil·límetres. Vale? Aquest l'hem fet de 30 perquè... Clar, depèn la mida... de la broca. Et poden entrar uns o altres. En un poble, per exemple, si volem afavorir pardals, de 30 no ens aniria bé, sinó que hauríem de fer de 32 mil·límetres. Vale? Si el féssim de 26, veuríem que potser li costa més d'ocupar. Això, al darrere. Està tort, eh? Està tort? Passa res. El pendent és positiu, mira, ja està, no es veurà. No patiu que les branques no són rectes, els nius que fan els ocells tampoc. Ara aquí posem les... com es deia? Les xarneres. Bisagra xarnera. Xarnera, jo crec que sí que és català, però... Vale? Els claus, que no n'hem parlat, molt important que tinguin cap. Més que res perquè s'aguanti després la xarnera. Ja veieu que jo li vaig fent preguntes al Genís, de dubtes que em passen pel cap, però si n'hi ha algun que en aquest vídeo no el resolem, sisplau, deixeu la vostra pregunta als comentaris i us respondrem el més aviat possible. Si hi ha moments que ens costa, simplement canviar per les alicates. Això com es deia? Alicates. No. A la baga tancada. Ho penjarem de la dalt. La lateral simplement fa que no se'ns obri la caixa. Això, un cop penjada, si no se'ns obriria. Això, ben bé sobre. Per la part del davant, eh? Correcte, per poder-ho tancar. Perquè la part del davant és per on se'ns aixecava. Vale? I després també veieu que el teulat ens queda una mica sobresortit. Que això per protegir l'ocell de la pluja o de fins i tot algun animal que es pogués menjar les postes dels ous. Això és fantàstic. Hem vist que hi pengen, per poder fer la foto a l'ocell, un palet. O Sí, un pal. però jo... Llavors, el pal és contraproduent, per què? Perquè tenim, per exemple, una serp que vol baixar, no? I del teulat amb aquesta mica de protecció no podria baixar directament, en canvi es podria apoyar en el pal de davant i acabar entrant i menjant-se la posta. Vale? I pel tema pluja, la fusta s'ha de tractar o alguna cosa? No sortirien bolets. Les que penjo a l'hort són naturalitzades, naturalitzades no mentida, totalment naturals. Llavors, per què naturals? Es fa malbé abans? Sí. Què faria com a molt, en el meu cas? Potser faria una vernissada amb oli de llinosa, per exemple, al sostre. Clar, i els ocells poden dir, això no m'agrada. Intentaria no fer-ho. Clar, la portola la notaran molt més. Igual que la caixa, quan es desinfecta, un cop utilitzada d'un any per l'altre, també depèn del producte en què ho desinfectes, deixar-la ventilar la caixa, no deixar-la tancada. Ara va molt bé fer-ho aquesta època a les caixes niu, perquè així l'ocell té temps d'acostumar-se. Si la pengem ara, finals de desembre, principi de gener, no? A l'hivern. Quan és que venen les mallarengues? A la primavera comencen a ocupar les caixes. Llavors, al començar a ocupar les caixes niu, això a la primavera, si les tenen uns mesos abans, perquè la caixa ja s'acostumin a ella, puguin anar entrant, sortint, puguin veure, és molt millor. I ja gairebé ho tenim. Aquí, com veieu, estem fent el candau, diguéssim, perquè al penjar-ho la porta de dalt no s'obri i puguem nosaltres anar a obrir-lo quan vulguem.
I un cop la tenim enllestida, toca anar a buscar un arbre. Com aquest. Ha de quedar gaire fixa o no? No, amb el vent i això ja ho he dit, que la caixa es mou. I els és igual? Que no quedi enganxada a l'arbre, que a vegades es claven a les branques de l'arbre, perquè també és molt més fàcil perquè es colin les coses. Llavors, penjada és molt més segura per l'ocell. I ara nosaltres l'hem ficat en aquest costat perquè això, perquè ve de cara sud. Només que estigui a la cara sud de l'arbre, no? I simplement això, que la caixa pugui estar suficientment calenta com perquè puguin entrar, veus? Que es vagi girant, no passa res. Vale. I a quina altura? A més de 2 metres, per evitar problemàtiques amb gats i altres animals que se'ls puguin menjar des de terra. I després el que també miro a vegades és que hi hagi alguna branca que faci que eviti que la caixa es pugui moure o pugui relliscar amunt i avall. Això crec que així ens queda fantàstic aquí. I quina millor manera que acabar aquest vídeo mostrant-vos que aquestes caixes niu funcionen. Mireu. Hem de passar per davant els Brico Heroes. Sí.